acompanyament musical del Gerard Marçal, la Lourdes ens llegirà Corrant d'exili de Pere IV. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, m'ajec i beso la terra, i la carono amb l'espatlla. A Catalunya deix el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sens vida. Avui, en terres de França, i demà més lluny pot ser, em moriré, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres, massa terra, com al Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol, i a la platja un tenderol que bategui com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita, i una pàtria tan petita que l'assumio completa.